Vols acabar de posar-te l'uniforme i sortir a ajudar-me? Miri, veïna, que fresca tinc la sardina. Si no hi ha ningú, nena. Sardines fresques, que riques són. Són de la Eli. Ala, que pato. Qui és ara? Servidora. Un segundet, no es coli. L'1, el 2, el 3, el 4... Escolta, que estic jo sola. Sí, però n'hi ha d'agafar número. El 5, el 6... Tinc l'11. El 7, el 8, el 9, el 10, el 11... Jo! Ara sí, què n'hi poso? Tens res per fer caldo? Per fer caldo? Això? No, vull dir peix de roca per fer caldo. Peix de roca? Aquí tot el peix és de mar, eh? Escolta, que no hi és l'assumpte. No! S'han hagut d'anar perquè van detenir el seu fill perquè traficaven drogues a l'escola, però ha dit que no diguin res. Què n'hi posarem? Mira, posa'm sardina. Només una? Què és? Pel gat? No, per mi. Posa'n 5 o 6. Són fresques? Fresquíssimes. Les acabem de treure del congelador. Mira, sí que està de tortícolis. Mira, deixa-ho estar. Posa'm llobarro. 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 Anem a veure. Llobarro. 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 Llobarrito. Aquest. Aquest? Val. Sí. Llobarro, mira que fresc. No vull un llenguado. Què dius, home? No està tarat, eh? Venen així aixafats de fàbrica. Apa. Borde, borde, borde. Mira lo que sé, nena. Què passa? Ets tu que no tens ni idea del mundo submarino. El jefe vas. Com que no. Tafós. M'importa. Al igual. M'importa, tonta. Rana Gustavo. Vinga, home, ja. Qui és ara? El 12, el 13... Jo tinc el 12. Tens el 12, doncs tens que esperar que passi el turno. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30, 40, llengua d'òmics. 50! Figa, figalita, llengua d'òmics. I 30.